5 en punt de la tarda i que us havia dit que a partir de les 5 estarien nosaltres aquí a Ràdio Adrià García per parlar de diverses coses en relació amb els esports. En este cas, ell que és el team manager d'Heretics ens parla del Mundial del LoL, del League of Legends i moltes altres coses. I, evidentment, que hagi posat esta cançó no és casualitat. Això, com bé sentiu, és Heavy's the Crown, de Linkin Park, que és precisament la cançó del Mundial, no, Adrià? Sí, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda, bona tarda. T'anava a dir bon dia ja, en, sí, saps? Sí, no, l'acostum, no? L'acostum de dir bon dia. En això, que sempre ens trobem als matins, però no està malament. No està malament també canviar d'horari i de tarda, i a veure si este públic més jove que ha sortit de l'institut i que està potser abans d'anar a les extraescolars i fer una mica de deures, també aprofita per posar-se al dia, eh? I parlem, sí, de, parlem d'això que, bueno, que és interessant, Mundial del LOL, en esta música podem dir com a banda sonora i en cosetes que estan passant que m'agradaria molt que m'expliquessis, sí. I a més, també, doncs, bueno, avui no tenim a Josep Pons i no m'agrada criticar-lo quan no està, però de moment no ha anat pel bon camí, no? No, en les apostes que va fer, no, les quinieles. No, ell apostava molt per l'equip espanyol de Mad Lions, Mad Lions Coy. I, bueno, diguéssim que pues, ja estan eliminats. Ja estan, no? Fora. Pobres, no han pogut passar. Sí, és cert que, bueno, pues, no s'han desenvolupat de la manera que potser se pensaven que hagués pogut anar. I pues, bueno, ara ja treballant de cara a l'any vinent, ja han anunciat que fan alguns canvis, així que... Però ara no ha anat bé. Encara que hi ha equips europeus vius, que és el que ens interessa realment, una molt bona posició, dues victòries de, com si diguéssim, passar de fase, sí. I l'altre, bueno, haurà de lluitar un poc més, no? El problema és que com fan format suís, abans feia fase de grups, i sí que és cert que pues, podien passar més equips europeus perquè pues, a lo millor tenien una classificació més alta i s'enfrontaven equips pitjors o el que sigui. Però és que ara és aleatori. Te pot tocar primer de Xina, com el primer de Corea, com el segon d'una regió minoritària. Yeah. O sigui, al final aquí també és sort. I depèn del que ja estàs crucificat, no? Clar, com aquell que diu. Clar, o sigui, sí que és cert que, bueno, primera ronda, pues, sí que hi ha sorteig. I la segona ja, pues, depèn de quantes victòries. Perquè el format suís, si algú no sap el que és que tu t'emparellen en la gent que porta les mateixes victòries o derrotes que tu. Llavors, si tu la primera ronda la guanyes, pues, t'enfrontaràs en algú que vagi 1-0. Si després la perds i vas 1-1, doncs t'enfrontes a algú que va 1-1. Llavors així és tota l'estona, fins que en guanyes 3. I vale. El que fan aquí és que ho fan tot al millor de 1, a excepció de la victòria final, la victòria que et classifica, però a la següent fase ho fan al millor de 3, com si diguéssim. Llavors al millor vas en dues victòries i perds dues seguides i a la que perds la tercera estàs fora. O sigui, al final és així, és este format, no? És, ja. Te'n pots anar molt ràpid o pots tardar bastant. Molt bé. O pots quedar-te en la mel als llavis. Això per alguns pot ser una mica injust, no? Sí. També, però sí, sí. Les coses ja van així. Sí, això va així, la veritat que sí. Quan va començar tot això? Perquè en parlàvem fa 15 dies o...? Sí, va començar en una primera part que era més de... Si li diu play-in, que és el que classifica els equips minoritaris, doncs donen com... No sé si van ser dos últims forats per ocupar o tres forats per ocupar, i un d'ells va ser l'equip de Pons, l'equip de Josep. I bueno, llavors a partir d'aquí, crec que va ser fa dues setmanes, el 3 d'octubre, mira, ho tinc aquí la xuleta. Vale. 3 d'octubre va començar el Mundial i va començar pues, la primera ronda, el 0-0. Vale. Llavors aquí he anat fent i ara van pel... Estan enfrontant-se els que van 2-1, i els que van 1-2, vale. per decidir a veure com acaba tot. I això en un mes ja estarà sí, acabat, ara, no? Sí, això acaba, a veure si ho tinc aquí, si lo, com si diguéssim el 13 d'octubre, és l'últim dia del format suís, uh-huh. I a partir d'aquí marxen a París, a l'Adidas Arena, crec que es diu, i allí fan les quarts de final i la semifinal, i la final és a Londres. I trobo que la final és el 3 de novembre. O sigui que en un mes s'ho sepillen tot, ja ho acaben tot. Molt bé. Escolta una cosa, i d'esta part que portem, diguéssim així, de torneig de Mundial, alguna cosa cridanera, curiosa, que tu t'hagués sobtat, així per entrar una mica més al detall? Bueno, a veure, he dit que no estic tampoc molt a saco mirant-ho, perquè sí que és cert que ha sigut un any, per a mi des d'un punt de vista, ha sigut un any molt, molt contundent a nivell de veure League of Legends, no? Perquè pues, cada dia a la feina,
després arribava a casa i de veure-ho m'entrava en ganes de jugar, i ara estic un poquet desintoxicat. Vols dir que estàs saturat i has dit vaig a fer un punt a part? Sí, i ara he fet una pausa, estic jugant a altres jocs o estic mirant una sèrie, el que sigui. Llavors no estic mirant molt, però sí que sé que no han hagut sorpresa, com si diguéssim. El que puc destacar és que hi ha un dels equips xinesos que un dels jugadors va tindre, no sé si un problema amb el visat o va passar alguna cosa amb un dels jugadors, crec que algo així, o va haver follon, el que sigui, i aquest jugador no ha pogut viatjar per al Mundial i l'està cobrint un altre. Llavors, no, ara sí que és cert que vaig molt desinformat, però sé que hi ha hagut jaleo amb un dels jugadors d'un dels equips xinesos, que al final són els que opten més a guanyar, i això també ha permès que l'equip potser no rendisca de la manera que havia de rendir. Vale, llavors m'estàs dient que han agafat un de la banqueta, diguéssim, que l'ha substituït, entre cometes, i fent-lo paral·lelisme en el futbol, o no? No, no ha sigut de la banqueta, sinó ha sigut d'un altre equip que no va classificar. Ah, d'un altre equip, vale. Sí, o sigui, un altre equip que no va classificar al Mundial, ha agafat i han dit... Això es pot fer, no? I han dit sí, es pot fer. Llavors ha passat d'esta manera. Vale, d'espanyols ara mateix entenc que... No, jugador espanyol, sí, queden dos. Però a equips que no són espanyols, diguéssim. No, equips europeus. Vale. Sí, equips europeus. Vale. Queden... Són dos entrenadors i... Ai, perdó, dos jugadors i un entrenador. Sí que és cert que l'equip més fort d'Europa, sí que és cert que el fundador és espanyol. Tot i que va passar moltes coses detrás. Este tema dona per a un altre... Un programa tot sol, sí, per un programa tot sol, perquè hi ha molt de jaleo, perquè es va pronunciar a favor, o va penjar un vídeo amb Andrew Tate, que si no coneixeu que és Andrew Tate, és un noi americà, un empresari americà, que ha estat acusat per tràfic de blanques a Romania i això, i bueno, molt de follon. I ell va penjar un vídeo que estava en ell de festa. I ell va penjar un tuit que va dir... no sou ningú per dir en qui m'ajunto, quines són les meves amistats. En plan, ni disculpant-se ni res a dir, nosaltres no sou ningú per dir en qui em puc ajuntar i en qui no. Llavors, a partir d'aquí, pues, Riot, que és l'empresa, el va sancionar, no el va fotre fora del seu equip, perquè al final és el seu equip, però sí que el va apartar. Vale. Llavors, des que va passar això, que no està tan al foco de la llum. Però diguéssim que l'equip com a tal, tot i que no té molta presència espanyola, l'equip com a tal és espanyol. Vale. I de tal com veus ara la cosa i com va, tot i que dius que estàs una mica, sí, que no ho estàs seguint al 100%, t'atreveixi a fer una mica de quiniela per on anirà la cosa? Sí, a veure, jo crec que hi ha equips molt clars, que són possiblement el primer i el segon coreans, que es diuen Genji, i l'altre és Hanwha Life, que crec que aquests dos poden donar molta guerra. Si he triat un, m'agradaria que guanyés el segon, perquè bueno, té jugadors que a mi m'agraden molt, però jo confio en que hi hagi el miracle aquest europeu, no? I que pugui arribar a classificar per almenys a la final un equip europeu, cosa que a mi m'aniria molt bé, perquè llavors vol dir que l'any que ve Europa té una plaça més per al Mundial. Llavors és una oportunitat més perquè el meu equip pugui classificar per al Mundial. Llavors hem de lluitar perquè els europeus guanyen. Vale. Per tant, tu apostes per això, sí, sí, una mica també mirant el mèlic, sí, no? Perquè vols estar... Clar, clar. No, perquè em faria molta il·lusió que torni a guanyar un equip europeu, perquè el primer Mundial el va guanyar l'equip europeu amb un espanyol, tot i que la gent diria que no es pot comptar... Hi ha molta gent que diu que no es pot comptabilitzar perquè era el primer Mundial i no hi havia molts equips... Bueno, mil històries, però realment l'empresa Riot sí que ho comptabilitza, no? Com que fos el primer Mundial. Llavors la gent està ràbia, no? Llavors estaria bé que tornessin a guanyar, perquè així, pues mira, pues ja s'adjudica este Mundial a Europa. Molt bé. Escolta, ara que parles d'Europa, tu també a nivell personal fas canvis, no? Que això se pot contar, se pot... Bueno, encara no ha sortit del tot. Sí que és cert que cara l'any que ve estan havent canvis, alguns ja s'han filtrat a nivell de xarxes, tot i que pues, no han fet un comunicat oficial encara. Vale. Perquè moltes vegades es filtra informació i després no acaba passant pel que sigui, no? Perquè potser es trenca o arriba un altre i es passa per davant, poden passar mil històries, en veritat. Hasta que un club no anuncia, poden passar moltes històries. I de cara al nostre club, sí, estem treballant per un any vinent molt millor, perquè enguany no ha sigut com esperàvem, a nivell europeu, a nivell regional sí que ha anat molt bé.
I sí, diguéssim que jo també faig canvis, fem un poquet de canvi a l'estructura del club, també s'anunciarà imagino que uns dies o setmanes, però sí, diguéssim que fem canvis. Hi haurà canvis, però ja mos explicaràs, en aquell moment que es publiqui tu mos expliques també cap a on anirà la cosa, però mon alegrem de que les coses canvien i vagin a millor. Diguem que me veureu més en pantalla, entre cometes. Bueno, doncs molt bé, molt bé. Entre moltes cometes. Vale, perquè veure't més en pantalla implica una miqueta més de distància, però no passa pot ser, res. Pot ser. Vale, va, ja parem aquí, que aquí sempre mos agrada molt estirar el fil. Què més podem comentar d'este Mundial? Més que el Mundial, de la cançó, que sí que l'hem parlat al principi, i sí que vam dir bueno, que s'havien deixat estimar un en l'altre, no? El Linkin Park i Riot en este cas. Vale, Heavy's the Crown, Heavy's the Crown. Que la posem una miqueta més. Perquè té història, esta cançó. Sí, bueno, no, realment no té història. Jo m'he quedat un poc sorprès perquè per cada any, per al Mundial, fan un vídeo, no? Imagino que el tens davant allí. O hasta YouTube, ¿vale? És el vídeo de la cançó. I de normal hi ha molt de hype, hi ha molt de ganes de veure'l perquè traça moltes històries. De normal el videoclip de la cançó del Mundial pues, mostra moments passats, mostra situacions d'altres mundials, referències, coses que a la gent agrada veure o preparació de cara a este Mundial. Aquest any també passa, però apareix Linkin Park al vídeo. Llavors, a molta gent no li ha agradat que aparegui Linkin Park al vídeo, perquè ja apareixen més que els jugadors, per exemple, que surten al vídeo. Vale. Llavors, molta gent també està en este de per què apareix tant Linkin Park al vídeo del Mundial. I tu tens alguna especulació? No, a veure, jo no crec que tingui cap especulació, simplement pues, han volgut donar este protagonisme, no? O al final també Linkin Park a lo millor ho va demanar, no? Vale. I sí que és cert que potser m'equivoco, però jo sé que videoclips anteriors de Linkin Park, quan encara estava a Chester, moltes vegades també feien vídeos d'aquesta manera, a nivell que, o com ho fa Gorillaz, per exemple, que són aquesta banda que tu no veus els artistes, sinó veus a unes siluetes. Però escolta'm, apareixen el grup, ara igual m'estic flipant jo, apareixen el grup en format personatge de videojoc. Sí, clar, utilitzen el format, que això també ho volia comentar, el format de... Ara el Riot amb League of Legends i Netflix van treure una sèrie per a Netflix que es diu Arcane. I ho va petar, va ser un èxit mundial, top màxim de visualitzacions de la sèrie, mereix animada. I ara treuen la segona temporada. Llavors també utilitzaran esta cançó com a... La de la primera temporada la va fer Imagine Dragons. Com se diria? Enemy és ja la cançó. Uh-huh. I pues, la cançó es va fer per a la sèrie del LOL. I ara pues, la farà Linkin Park, que bueno, tampoc ha agradat que sigui la mateixa cançó del Mundial, no? Que compartís que el Mundial i Arcane, que és la sèrie, el mateix. I es surten amb el format que és la sèrie, que és així en dibuixos. Vale. Ajuda, pues no està gens malament, eh? No, està bé. Jo ho trobo xulo. I escolta'm una cosa, perquè jo no estic massa posada en això, tu ja ho saps, que jo no sóc de videojocs, mira, tinc altres aficions. Sí. Esta corona que estan portant aquí tot el rato, què implica, què significa? Ara me direu, escolta'm, estàs encara a les antípodes. O sigui, no, al final també li donen simbologia a la cançó, no? Que es diu Heavy's the Crown. Uh-huh. Crown al final és corona també en anglès i pues, parlem pues, d'esta corona que pesa, no? De qui serà aquest successor del regnat que ara poden tindre T1, que és l'equip coreà que ha guanyat 4 vegades, si no m'equivoco, el Mundial. Vale. Que és el que surt en el vídeo, va guanyar l'any passat. I diguéssim que a veure qui és capaç d'arrebatar aquest regnat, no? És més bé per la coronació de qui guanyarà que no pel joc en si. No, és la corona, és qui guanyarà, no? Sempre li donen una simbologia a nivell de no del joc, no es tiren flors al joc, sinó de com transcendeix dins la partida i la història. Ha estat molt bé, dels darrers anys, totes les cançons del Mundial que han tret, el videoclip sempre és especial perquè apareixen moments de mundials passats o coses... Hi ha detalls, hi ha mil detalls i està molt, molt guai. Uh-huh. En este vídeo mateix de la cançó apareixen un munt de comentaris, més de 70.000, la majoria no els entenem perquè estan en japonès, coreà o vés a saber en què és, però escolta'm, hi ha molta gent que els agrada que s'hagi fet així. Eh? Sí, això ha agradat. Quantes visualitzacions tens? Del vídeo en si, del vídeo hi ha 53 milions. Molt bé, no, està molt bé. I comentaris més de 73.000. Està molt bé, no, a veure, sempre hi haurà una banda i l'altra, eh? Vull dir, això, bueno, en tot el que es tragui sempre hi haurà banda oposada o banda bona.
i jo trobo que ha agradat, però a mi em falta alguna cosa, no? Hi ha molta gent que demana sempre, com hi ha les cançons, aquest, una cançó pot haver aquesta part que trenca la cançó, no? Hi ha com un bombo allí fort, o una part que és més musical i és en plan, com la típica cançó de festa, del EDM que es coneix, que hi ha una part que és més lletra i una altra que és més ritme, més musical, no? Pues, molta gent demana això perquè són cançons que generen hype, no? Són cançons que, vale, que fan pues, que vinguin aquestes ganes de, uah, tinc ganes de que sigui mundial. Ho vam fer un any, ho vam fer amb Zed, amb el DJ, i va agradar molt, i pues, des de llavors és que busquen que sempre sigui així. Molt bé. I escolta'm, després del mundial, què? Hi haurà una aturada? La cosa sí, continuarà? Com no, després del mundial, vacances, està gener. Sí? Sí, sí, sí. Hi haurà dos mesets bons de... Sí, a nivell primeres divisions, sí, ja no res està al gener. A nivell de segones divisions, per exemple, ara Espanya-Portugal està jugant la Iberian Cup, que és com una copa més... Una copa del rei, copa regional, crec que ho vam comentar també, i va començar la setmana passada, i bueno, la final és... setmanes després del Mundial, no? Vull dir, que al final sí que es fa presencial, que això també és important, es fa ja Roquetes de Mar a Almeria. Vale. Tenen un espai per sí, poder no, ubicar, perquè sempre mos queixem d'això, no? Han fet una seu a Roquetes de Mar i bueno, pinta bé, a veure què tal, a veure, nosaltres estem competint, comencem a jugar la setmana que ve, i a veure si podem fer un bon paper i tornar a guanyar la Copa, que és el que volem. Molt bé. Vatros, herètics, quin palmarès porteu? Perquè crec que no ho hem anomenat mai, no? Una mica a veure, les victòries sí, i tot això. Jo et puc dir a nivell de League of Legends, perquè els altres videojocs m'agafes... Bueno, pues los teus, va. M'agafes menys estudiats, però del LOL sí que és cert que portem pocs anys a la Lliga. Crec que l'equip, si no m'equivoco, va entrar a 2022. I en dos anys hem guanyat ja la Lliga tres vegades i ens han classificat a millor de les cinc finals o sis finals que han hagut, hem arribat a la final a cinc d'elles potser, por ahí, o a quatre. Vull dir que estem molt bé, hem guanyat tres lligues i ara l'any passat vam guanyar la Copa Esta, la Iberian Cup. I també vam guanyar esta Champions, no?, que vos vaig esmentar un dia, esta MA Masters, que se li diu, també l'hem guanyat un cop. Diguéssim que palmarès a nivell regional, és este. Europeu no hem guanyat res, a nivell de LOL. Bueno. Però bueno, a Espanya diguéssim que hem establert com un regnat, no? Esta corona potser ara mateix pertany a herètics dins de... d'Espanya. Molt bé. Mira, ara que estem parlant de tot això, me ve al cap que avui estàvem amb el meu company Julián parlant de la presentació de Gàmesis a Vinaròs. Jo no sé si coneixes... bueno, és un... Al final és una cita de videojocs que es fa a Vinaròs des de ja fa 12 anys i a la part més lúdica hi ha tornejos de Valorant, de League of Legends, de Tekken 3, de Smash Bros, Street Fighter, entre moltes altres coses. I a més també en este Gàmesis hi ha molta part... pues de pedagogia, de xerrades, sí, de bueno, valorar que hi ha una sortida professional molt important en tot això. I m'agradaria, mira, ja que tu també estàs posat en tot este món, si mos poguessis també fer una mica la teua valoració. Aquí és qüestió de videojocs, en esta vessant, i després també molt de retro i molt de remember, que sí, això també és xulo. Tu, clar, vista esta vessant i sabent que és una professió, ara que aquí també hi ha molta gent jove i que en tot això hi haurà molta gent interessada, com ho valoraries o com ho destacaries el món del videojoc com a futur treball? Sí, com a fenomen, no? Sí que és cert que aquest tipus de xerrades i aquestes coses són molt importants també com a expositor de cara no només per a les noves generacions, que potser ja són coneixedores, sinó per a generacions més passades, no? Com nosaltres. Bueno, com jo. Bueno, sí. I més atrás. Com aquests pares que ara estan veient que els seus fills potser li dediquen moltes hores a la consola i que fins i tot alguns somien en ser professionals, al igual que estan abans. Què vols ser gran? Jo vull ser futbolista. Potser ara algú diu, jo vull ser jugador del... Call of Duty professional, per exemple. I diran, què dius tu ara? Què dius? Estudia, per favor. Sí, això té sortida, això no. Clar, futbolistes sí que no diuen res de, bueno, pues, si ets bo, sí, no? Aquí, a veure, aquí també, eh? Aquí és un món molt... T'has de dedicar molt, s'ha fet moltes hores. I és normal també que els pares tinguin preocupació. Perquè al final
se pot també confundir en una addicció, es pot confundir en les hores que pots tirar o el que sigui. Jo crec que és això, és molt important. Jo crec que futur dins la indústria del videojoc hi ha. Ara mateix no està passant pel millor moment aquí a Espanya. Crec que s'està fent molt de cribatge també en la gent que potser estava però no aportava o estava o no mantenia una... aquesta sostenibilitat que pot tenir el sector. I perquè es va voler començar molt pronte també, es va voler començar molt ràpid, van voler avançar molt, potser va haver un gasto excessiu de diners i potser no era l'indicat. Sí que és cert que dol i sap mal que molta gent pues, pugui arribar a desaparèixer dins d'aquest sector, perquè al final no és el que volem, com més gent millor, com més tirem més xalarem. Vull dir, però sí, jo crec que hi ha futur. S'ha de cuidar, ara mateix és el moment en més s'ha de cuidar, perquè si podem passar este batxe, no? este mal tret, pues jo crec que pot sortir més endavant, a quin nivell d'Espanya dic, que és on està passant-ho ara possiblement més malament. Vale. Veient els veïns, que són França, per exemple. Portugal sí que estan molt, estan pitjor que nosaltres. Molt pitjor. Però jo crec que sí, que a futur. I és molt important aquestes fires, aquestes xerrades. Ara, de cara al Fires Amposta, jo sé que el BAC també estan treballant estan treballant per poder... Ells sempre porten molt de la mà el tema de l'arcade, del joc retro, que al final també estableix un vincle entre generacions passades i generacions noves, perquè jo crec que és molt interessant també que la joventut d'avui en dia també pugui anar i veure com eren les màquines de videojocs abans, i crec que és un fenomen que no s'ha de perdre i que també ha tingut una evolució. Aquestes sales d'arcade han evolucionat en potser cibercafés, que no es veuen molt i trobo que és algo molt guai. També és una oportunitat, sí. No? De negoci. Sí, a veure, jo sé que aquí a Terres de l'Ebre és complicat perquè has de traure a un públic molt en concret i implica que aquests se mobilitzen i fan tot això. Jo sé que anys atrás, a la Bolera d'Amposta, tenien una zona amb moltes màquines d'arcade i tot, però eren les típiques que et donen tíquets i això, que també s'ha de separar un poc, perquè al final també estàs jugant a aconseguir tíquets per guanyar un premi. I allò eren doncs, més màquines de vaig a passar el rato jugant al Tetris, jugant al Bomberman, jugant al Space Invader, jocs així, no? I és el que dic, hi ha una evolució, hi ha un procés de canvi i que les generacions, tant les passades com les noves, entenguin quina finalitat. No només del món dels esports electrònics, dins del món de jugar, sinó també dins del món de pues, la creació del contingut, de fer una carrera en creació de videojocs o en dissenyador gràfic, aquestes coses també té el seu futur. I per molt que vistes d'algú per catalogar-ho d'una manera o dir que és algo de friquis, jo trobo que és tot el contrari, jo trobo que són les bases que sustenten l'entreteniment del que ve a ser el futur. Llavors trobo que... No sé si t'he respost la pregunta o m'he anat molt per altres camins. No, no. Jo crec que l'has respost molt bé i a més mos has obert un ventall així molt de debat i de coses interessants, posant una generació i l'altra, no?, en un punt d'encontre i al final pues, això... Donar una mica de tranquil·litat, no? Que tot i els moments que les empreses en general pugen, baixen, etc., pot ser un nínxol de negoci i un treball molt digne de cara al futur. No? I com més ne sapiguem, millor se farà. Sí, i tant. Al final és així. I al final, dins de les empreses de videojocs, pues, també tenen els seus llocs de treball, per dir-ho d'una manera, quotidians, no? Per no ficar un terme de què és quotidià i què no ho és. No? Per exemple, a una empresa de jocs també té el seu comptable, té el seu personal de recursos humans, té el seu personal que gestiona logística, hi ha mil coses. Dins no deixes una empresa en el seu apartat més de videojocs. Per exemple, un club esportiu d'eSports té el seu apartat, potser, de contingut digital, mil coses, o periodisme, o recursos humans, màrqueting, però també té el seu apartat esportiu, com pot ser un club de futbol, que sigui. I el sector esportiu únicament controla el que és els jugadors, les lleis que participen i tot l'altre va independent cadascú de la seva branca, de la seva rama. Déu-n'hi-do, eh? Al final són empreses més. L'únic que han decidit per apostar, en lloc del millor per un equip de bàsquet, un equip de futbol o jo què sé, o per fer contingut digital d'una manera, doncs aposten per anem a jugar a videojocs. Vaja.
Molt bé. Pues escolta'm, no sé si vols afegir alguna coseta més. No, avui no. Hem fet aquí un, sí, hem parat tot. Sí, sí, un aparador molt xulo d'este Mundial, que bueno, tindrem oportunitat d'anar analitzant, no? Sí. En pròximes seccions, perquè si dius que això fins al 3 de novembre encara està sí. en marxa, tindrem unes setmanes encara d'anar veient, a veure si les quiniales també van per, sí. en tu, per en tu penses, i després també d'anar donant més pinzelladetes sí. d'herètics, de la teva persona també, cap a on va, sí. i tot això. Pues moltíssimes gràcies, a vosaltres. Adrià. I, bueno, i animar la gent que vagi a les fires estes, que si no... Està bonic sentir-ho i dir-ho, però que vagin, s'apropen i que ho vegin. Que passen una estona allà, que és el més important. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Un plaer. Vaja, aquest tema acabarem en la cançó que mos, o sigui, que mos has començat proposant, que mos ha servit d'obertura i ara també de tancament. Heavy's the Crown, Linkin Park i Adrià, fins la setmana que ve. Vinga, adeu. Merci.